Em dic Anna Martí i he dedicat la meva vida a l'escalada i l'alpinisme. L'Arxiu General i la xarxa d'arxius municipals de la Diputació de Barcelona m'han encarregat documentar una exposició sobre l'esport a Catalunya. Els primers cercles de sociabilitat esportiva van tenir lloc als gimnasos. És el cas del Futbol Club Barcelona, fundat el 1899 al gimnàs Soler, entre altres pel suís Joan Gamper.